un dels precs que tinc és que ja fa temps que això vam intentar manejar-ho, però sembla que, de fet, pensàvem que s'havia solucionat, però sembla ser que no. I és que la policia local ens diu que treballen en uns mòbils un poc obsolets, que són mòbils per a cridar i penjar, però en el desenvolupament del seu treball moltes voltes pues, han de recurrir a buscar alguna informació en internet per a algun veí que la sol·licita o inclús per a fer fotografies d'algunes intervencions que fan, per a deixar constància en els partes de qüestions que ells han de destacar. No? I això es tradueix en que han de moltes voltes utilitzar els seus telèfons particulars per a fer aquestes funcions. No? Pues això, el que dic, per a fer una foto d'un accident, si volen que quede constància en el parte de la policia, o, no sé, per a indicar-li a alguna persona quina és la farmàcia de guàrdia, per exemple, no? O, és algo que se m'ocorreix a mi, això no m'ho traslladen ells, però vull dir, per a aquest tipus d'informacions no tenen recursos. Per tant, el que demanaria és si almenys en cada cotxe patrulla, ja no cada policia local, però en cada cotxe patrulla poguera anar un telèfon mòbil en accés a internet i en càmera de fotos. Tampoc volen que sigui un smartphone a tot tren, però que tinguen recursos per a treballar. De la mateixa forma, també ens diuen que tenen certs problemes amb l'ordinador que tenen al retén, que sembla que és un poc antic també, que va un poquet a pedals, i també tenen molt limitat l'accés a internet. No vull jo que potser es mantinga l'accés a xarxes socials, perquè igual no li fa falta a la policia local. Vull dir, això tots sabem que se pot capar des del Departament d'Informàtica. Carlos estarà d'acord amb mi que això se pot capar i no hi ha ningú problema, però sí que diguem que l'accés a qüestions bàsiques hauria d'estar garantit. Per tant, és un prec que faig, si per favor podeu estudiar aquesta situació i intentar facilitar-vos el treball, almenys en esta línia, perquè després cadascun del seu departament té els seus problemes, cada departament té el seu, però en aquest cas és una qüestió informàtica que crec que té una molt fàcil solució i que no costaria massa tampoc. I això és un dels